Això era un poble molt xocotet, que no tenien ermita, no feien festes del poble. I la gent del poble diu, això no pot ser, home, haurem de fer alguna cosa. Diu, però si no tinguin res, diu, doncs parlarem en el retor i l'alcalde i entre tots farem alguna cosa. Tenien una ermiteta que estava allà molt derruïda i al final va dir, doncs bueno, senyor retor, i l'alcalde va dir, pues, el retor que busca de fer un santet i l'Ajuntament arreglarà l'ermiteta. Diu, doncs vale, diu, i d'on traurem la madera per fer el santet? I de seguida diu, el tio Blai té un codonyer que no li fa codons. Diu, per què no li ho demanem a ell? Diu, doncs va, anem i li ho diguem. Diu, tio Blai, vostè mos daria un trosset de l'arbre per fer un Sant Antoni? Diu, clar, home, agarreu-lo. Agarren l'arbre, el fan un Sant Antoni, el visten tot preciós, la baixen pa al poble a ensenyar-li-lo al tio Blai. Clar, que era l'amo del codonyer. I quan arriba a la porta de cal tio Blai, el tio Blai li diu, si Sant Antoni té que fer els mateixos milagres que ha fet el codonyer, tots els milagres que faig a Sant Antoni me'ls posaré jo en els meus collonets.